La vaga general convocada pels sindicats majoritaris per aquests dijous en protesta contra la reforma laboral aprovada pel govern espanyol ha començat amb absoluta normalitat a Alacant. Els piquets s'han concentrat des de poc abans de les 12 de la nit a les portes dels serveis públics com la recollida d'escombraries o correus, sense que s'hagi produït cap incident, més enllà de la identificació per part de la policia espanyola d'alguns dels piquets. Lo primer i principal, que hi ha normalitat, que hi ha molta gent en els piquets, que la vaga general serà molt exitosa i donarà mostres una volta més de lo que significa la unió dels sindicats i la unió dels treballadors ante l'agressió que suposa la reforma laboral. Els serveis mínims de la neteja han pogut eixir sense cap incident de les cotxeres, on s'havien concentrat centenars de piquets, que en un to festiu han llançat proclames contra la reforma laboral i també contra l'empresari Enrique Ortiz, conegut per la seva implicació en nombrosos casos de corrupció i propietari de l'empresa concessionària de la neteja d'Alacant. Estamos aquí en la puerta de la empresa de recogida de residuos sólidos de la ciudad de Alicante y podemos valorar que es un éxito completo. Apenas han venido 2 trabajadores y el resto de los que están aquí, los trabajadores de la empresa, están aquí fuera con el piquete informativo que hemos montado y están para apoyar y para que la huelga general en esta empresa podamos decir con gran orgullo que ha sido todo un éxito. Els sindicats han valorat de forma molt positiva el seguiment de les primeres hores de la vaga, que han arribat a qualificar de passeig, pel que consideren seguiment massiu de la protesta a Alacant. Tant és així que poc després de la 1 de la matinada els piquets s'han retirat davant la poca feina que han trobat. Entonces, que a las 5 de la mañana os recuerdo que tenemos los piquetes en Masatusa y en Alcoyana, que a las 6 de la mañana tenemos que ir a reforzar también Inusa. A partir de les 5 del matí tenen previst tornar al carrer i acudir a les empreses de transport, estació d'autobusos i els polígons industrials. El programa per al dijous arrenca a les 8:30 del matí amb 3 marxes que recorreran la ciutat d'Alacant des de diferents punts per a convergir a les 10:30 hores a l'avinguda de Maixonave. La manifestació, que s'espera siga multitudinària, tindrà lloc a les 18:30 hores i començarà el seu recorregut a la porta de l'estació de tren de la ciutat.